Hola, estimats Júlia, Grau, Guillem i Nil. Ara feia uns dies que no us explicava un conte. Clavi de vegades... Bé, avui explicarem un conte. Un pardal, o un pardalet, ferit. A veure, en Víctor, aquest, estava en el jardí i, ostres, es va trobar amb un pardal a terra. Ai, pobret! I estava ensangonat, en tenia sang. Oh! I el va agafar i el va portar cap a dintre amb el seu avi. El nen es deia Víctor i l'avi es deia Josep. I li va dir, avi Josep, uita que m'he trobat, està mal ferit, què podem fer-li? I l'avi Josep va dir, a veure, deixa-m'ho mirar. I amb aquestes que va entrar la seva germana Clàudia. I en Víctor va dir, uita, Clàudia, que he trobat? Un pardalet ferit i hem de curar-lo, a veure què podem fer. I l'avi Josep va dir sí, va agafar la farmaciola i van embenar-li la poteta, que és des d'allà on sortia la sang del pardalet. I amb aquestes el van deixar dins d'una gàbia, que estigués bé. Llavors van dir, ai, i pobret ocellet, prou feines, obria els ulls. I en Víctor va dir, és que poder té gana. I la Clàudia va dir, és que poder té set. I l'avi Josep va dir, sí, el més important és l'aigua, beure aigua quan s'està ferit. Va agafar una cullereta molt petitona, la va apropar en el bec del pardalet, el pardalet amb prou feines, però sí, va poder beure una mica d'aigua. I llavors els nens van estar tot contents, perquè ja tenien el pardalet embenat i havia begut aigua. L'avi Josep els diu, va, nens, que us he de portar a l'escola, que ja es fa tard. En Víctor i la Clàudia van agafar les seves bosses per anar al col·legi i l'avi pugen al cotxe per portar-los al col·legi. I amb aquestes, que estaven tot així tristois per haver deixat el pardalet a casa. I l'avi Josep va dir, no us preocupeu, l'hem deixat molt bé, embenat, i havem begut aigua. I ara el que li cal és descansar. No cal que us preocupeu pel pardal. I ja li heu posat nom? Ai, no sé, podem dir-li pardalet o gora, o tal, i la Clàudia diu, i per què no piu-piu? I va dir, va, sí, piu-piu li direm. Bé, arriben a l'escola, que sabeu qui hi havia de mestre també? L'àvia Assumpció. Treballava a l'escola. I els va dir, què us ha passat? I li van explicar que havien trobat un pardalet amb sang, que l'havien curat, l'havien embenat, etc. I amb aquestes que van dir, doncs saps què? Com que feia de mestre, l'àvia Assumpció li va dir, farem una classe sobre ocells. I va ensenyar tot de coses d'ocells. I els va explicar que hi ha moltes menes d'ocells, els ocells més grans, els ocells més petits, els que volen, els que no volen, com les gallines, que no volen, que són aus també, i bé, i amb aquestes, els nens també estaven allò preocupats i l'avi diu, no, que ha de descansar, tranquils.
Bé, van passar el dia de l'escola i després l'àvia Assumpció els va tornar cap a casa, però abans va passar a veure la tia dels nens, que es deia Mercè, i li van dir: «Oh, Mercè, què passa?» Diu: «Ja me n'he enterat», li va dir la Mercè als nens. Diu: «Teniu un ocell ferit a casa vostra». I els nens van dir: «Sí». Diu: «Sí, tenim els ocells allà, que l'hem tal». Diu: «Però ha perdut molta sang». Diu: «I podries fer-li, tia, podries fer-li una fusió?» I la tia riu, diu: «No», diu, «voldràs dir una transfusió de sang». Diu: «Sí, això, me podries treure sang a mi i donar-la al piu-piu». I la tia diu: «No, la sang ha de ser entre persones, no pot ser d'una persona a un ocell». Així és que, mentrestant, l'avi els va trucar i els va dir: «Sabeu, en Piu-Piu ja s'ha aixecat, ja està al cim de les seves dues potes. Em sembla que l'hem reanimat». I molt contents estaven. Només és que la tia els va dir: «Sabeu què és una transfusió? Com va?» Diu: «Mira, agafaré un vídeo i aquest vespre vindré a casa vostra i us ho explicaré». I així va ser quan van arribar a casa i va arribar la tia Mercè i els va ensenyar què és una transfusió. Diu: «Agafem, punxem a una persona en la vena, en un braç per on passa la sang i la posem en una bossa. I així tenim sang per quan hi hagin malalts que s'hagin d'operar, que tinguin accidents, i així podem salvar en els altres». I els va dir: «Diu, sabeu què és el més important d'una transfusió?» I els van dir: «La sang». I la tia Mercè diu: «No, el més important són les persones que estan disposades a anar a l'hospital i a donar la seva sang, o una mica de la seva sang, clar. I així és com, després els hospitals poden funcionar i poden fer la seva feina». «Ah», van dir els seus, i l'ocellet què fa?» I l'avi els va portar a la gàbia, van obrir la gàbia i els va dir: «Diu, mireu, ja està ben curat, ja fa piu-piu, ja pot volar una altra vegada». Se'n van anar al pati, en Víctor va obrir les mans i va deixar que l'ocell tornés a volar. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos. Aquest conte s'ha fos. Bé, espero que us hagi agradat i hàgiu comprès una mica això de la transfusió de sang. Vinga, fins una altra estona.